Canviar d'idioma del català al castellà quan algú se'ns adreça en castellà és un costum molt estès entre els catalanoparlants. Per evitar-ho, l'Ajuntament de Solsona ha organitzat un curs en què s'aprenen eines i tècniques per desfer-nos d'aquest hàbit. Demà està tot ple, ha de ser si cas per demà passat. Uy, yo tenía una cosa importante, creo, pero muy rápido. Si quieres para el jueves o el viernes... Canvia d'idioma quan l'interlocutor se li adreça en castellà. És una situació que repeteix cada dia a la seva feina i un tic gairebé inconscient del qual vol desprendre's. Arriba un punt que has de canviar, perquè si tu realment et vols entendre amb ell, hi ha gent que no ho entén i ho has de fer. Però bueno, ja ho pretens com a últim recurs. L'Antoni també vol perdre aquest mal costum, al qual recorre fins i tot en qualsevol conversa informal fora de la feina. Però és que ho fem inconscientment sense donar-nos en compte. Això que diuen de que sempre hi ha problemes, no crec que hi hagi cap problema amb l'idioma, sinó que sempre ens hem passat i és un defecte més que una virtut. Tots dos s'han apuntat al curs de català que organitza l'Ajuntament i que està dirigit a persones que en la seva vida diària topen amb aquestes situacions lingüístiques incòmodes. Moltes vegades és pensar que l'altra persona ens entén. Hem de canviar aquest pensament que tenim. No? En lloc de pensar, és que potser no m'entén, pensem al revés. És que potser sí que m'entén. 11 persones participen en aquest taller que combina la preservació de la llengua i la responsabilitat en el procés d'integració de les persones nouvingudes, que a Solsona representen el 21% de la població.